El freestyle és una modalitat d'esquí que consisteix en fer salts, passar branes i va molt bé per les habilitats motrius bàsiques dels nens petits, ja que és un esport molt complet on fan salts, girs i tot el tema d'equilibri. Treballen la mobilitat en els diferents eixos, treballen la coordinació, treballen l'equilibri i sobretot una cosa molt important en el freestyle és que es treballa la superació. Aquest fet d'intentar buscar anar una mica més enllà i provar coses que potser et ve de gust però et fa una mica de respecte, llavors mitjançant unes progressions adequades gràcies als ensenyaments que ens poden oferir els entrenadors, a les diferents escoles que treballen al freestyle, podem arribar a aconseguir trucs que en un primer moment ens sembli que ens faci por, entre cometes, i veure una mica quin és el camí per aconseguir això amb seguretat. Primer vaig començar amb esquí, 2 o 3 anys. No volia fer snowboard, el vaig provar el primer dia i em va agradar molt i vaig seguir. Perquè, no sé, d'anar amb taula m'agrada molt. Doncs a mi m'agrada tot. El que més m'agrada és fer els salts i els calaixos, de tant en tant també està bé fer-los. Sento que m'ho he de passar bé, que he de ser lliure, he de fer les coses que a mi em surtin i, tal com em surtin, intento fer el millor per poder guanyar. Sí, és molt fàcil perquè hi ha molta gent i tots són molt amigables i tothom és molt simpàtic. Primer de tot, ha de saber tindre un bon nivell d'esquí, una base molt general de l'esquí. Cap als 6-7 anys ja s'assoleix aquesta base i és bo que comencin a aquesta edat perquè així ja comencen a acostumar-se a tot el que és el freestyle. Y sí remarcar que el freestyle es un método de enseñanza a través del juego. Es decir, queremos que esquiar sea divertido para todos y más para los niños. Es decir, que con 2 años empezamos a hacer freestyle y empezamos a jugar con los esquíes, con la nieve, con el entorno y siempre intentando que el objetivo principal sea disfrutar. Si el objetivo está claro, todo lo demás fluye. O sea que para todas las madres que se animen, que el freestyle es algo hermoso y es una forma de vida. Así que intentamos que todos se animen a probar esto del freestyle y a divertirse, que es lo más importante.